L'Ajuntament d'Inca i l'IES Pau Casanovas han col·laborat amb un projecte per tal que els joves detectin els problemes mediambientals de la ciutat i després del seu estudi proposin solucions. El resultat de tot ha sigut un catàleg que els alumnes han presentat al batlle Virgilio Moreno i el tinent de batlle de Medi Ambient Àngel Garcia. Ha estat una feina fantàstica, avui ens han presentat el resultat i ara ens queda, en el que avui estem davant l'Ajuntament, procurar millorar la nostra ciutat perquè d'anar ara en endavant el medi ambient, Inca en particular, millori seguint les passes que ens han marcat i sobretot seguir en el que ens han marcat de que és necessari sumar per millorar la ciutat. A la sala de plens, els alumnes han contat als responsables municipals els processos d'anàlisi, les enquestes que han realitzat al carrer, la creació de cada mesura, el treball en grup i el disseny del cartell per anunciar-ho tot. Ha estat molt difícil ja que vam tenir que posar-nos d'acord en triar els rodolins i també molt d'esforç en fer el cartell i triar les bones imatges i la lletra adequada perquè quedés bé i que cridés l'atenció quan passessin per poder llegir-ho. Cal subratllar que els joves han decidit fer les frases en forma de rodolí per tal que la gent que ho llegeixi ho tingui més fàcil de retenir i aplicar-ho. La contaminació pels cotxes i les fàbriques que hi ha, perquè quan venen a recollir els nins de l'escola, molts venen en cotxe i se forma molt de fum. Hem de posar-les en pràctica totes les possibles per millorar. Els membres de l'equip de govern s'han compromès a l'aplicació de les mesures, però també han demanat als alumnes de l'IES Pau Casanovas que també vagin supervisant el compliment de tot.